que es passaven el dia competint. Et penso guanyar. Això ja ho veurem. Comença l'espectacle. Gràcies. Hola, com esteu? Us saluda la princesa Maria. Gràcies. En acabar, el jurat dona el seu veredicte. Heu quedat empatades. Ho haureu de fer una altra vegada. On es farà? Al Pol Nord. Què? Hola, gràcies per tot. He guanyat! Ala, hauria d'haver guanyat jo. La Laura se'n va a l'Egipte. Que xulo! I la Laura va ser la més famosa i la més popular. I ningú li va guanyar. Sí.